Bé, vaig a gravar els exercicis de programació lineal dels exàmens de selectivitat de juny i setembre del 2015. A l'examen de setembre ens trobem amb aquest exercici d'aquí. Diu, considereu la regió del pla limitada per aquestes rectes. Y igual a 2x més 2, y igual a menys 2x més 2, y igual a 2x menys 2, i y igual a menys 2x menys 2. Dibuixeu-la i calculeu-ne els vèrtexs. Considereu ara la família de rectes y igual a x més k. Calculeu en quin punt de la regió s'obté el valor més gran de k, determineu aquest valor. Per representar aquesta regió del pla, el que he de fer és representar aquestes rectes. I després, quan les tingui representades, veuré quina és la regió del pla que em queda. Per tant, si agafo aquesta primera, 2x més 2, dono dos valors a la x, al 0 i al menys 1, i fixeu-vos que quan la x és 0, 2 per 0, 0, més 2 és 2, i quan la x és menys 1, 2 per menys 1 menys 2, més 2, 0. De fet, el que he fet és donar el valor 0 aquí i el valor 0 aquí, perquè d'aquesta manera doncs, és més fàcil representar-la. Aquesta recta d'aquí, y igual a menys 2x més 2, li dono el valor 0 i 1 a la x, menys 2 per 0, 0, més 2, 2, li dono el valor 1, menys 2 per 1 menys 2, més 2, 0, d'acord? Aquesta recta d'aquí, 2x menys 2, doncs li dono també el valor 0 i 1, 2 per 0, 0, menys 2 és menys 2, 2 per 1, 2, menys 2, 0. I aquesta recta d'aquí li he donat també el valor 0, 1, i menys 2 per 0, 0, menys 2 és menys 2, menys 2 per 1 és menys 2, menys 2 és menys 4. I ara la represento. Fixeu-vos la recta 2x més 2, 2x més 2, aviam, la tinc aquí, és aquesta recta d'aquí. D'acord? És aquesta recta d'aquí. Si us hi fixeu, passa pel 0, 2, 0, 2 i menys 1, 0. És aquesta recta. Després tenim la recta menys 2x més 2, menys 2x més 2, que la tinc aquí, que si us hi fixeu passa per l'1,0 i per al 0,2, que és aquesta d'aquí, d'acord? Després tenim la recta 2x menys 2, que és aquesta recta d'aquí, 2x menys 2, és aquesta recta. Si us hi fixeu, està passant per l'1,0 i per al 0 menys 2, que és el que tenim aquí a la taula, i després tenim la recta menys 2x menys 2, que és aquesta d'aquí, d'acord? Que aquí en realitat no he posat els punts a la taula, fixeu-vos, quan la x és 0 la y és menys 2 i quan la y és un 0 la x és menys 1. És a dir, si aquí hagués posat un 0, aquí tindria un 0, per tant això seria 2 igual a menys 2x, seria menys 1. D'acord? Per tant, fixeu-vos, la regió del pla que ens demanen és la que està limitada per aquestes quatre rectes d'aquí. S'estan referint a aquest rombe. Entesos? Aquest rombe d'aquí. Ara ens diuen que en calculem els vèrtexs, d'acord? Per tant, l'A, que és aquest d'aquí, observo que és el punt de tall entre y igual a 2x més 2 i y igual a menys 2x més 2. Per tant, ha de ser la solució d'aquest sistema, del sistema format per aquestes dues equacions d'aquí. I com que tinc la y aïllada, tant en aquesta equació com en aquesta, doncs el resolc per al mètode d'igualació, és a dir, igualo aquesta equació, aquesta, menys 2x més 2, amb aquesta d'aquí, que és 2x més 2. Quan soluciono això, passant les x a aquesta banda i els nombres que no tenen x aquí, em queda 0 igual a 4x, per tant la x, la coordenada x ha de ser 0. I ara, si agafo aquesta recta d'aquí, i substitueixo la x per un 0, 2 per 0, 0, més 2 dona 2, per tant el punt de tall és el 0,2. A l'A és el 0,2. D'acord? Després, ara anem a buscar el B, que és el punt de tall entre la recta y igual a 2x més 2 i la recta y igual a menys 2x menys 2. És aquí, és a dir, aquí.
Menys 2x menys 2, menys 2x més 2. Sí? Per tant, també, igual que abans, és la solució del sistema format per aquestes dues equacions. És a dir, com que tinc aïllada la y, igualem. I tindrem 2x més 2 igual a menys 2x menys 2. Si resolc aquesta equació, passant la x a aquesta banda i el nombre aquesta d'aquí, em queda 4x igual a menys 4, per tant la x ha de ser menys 1. I ara, si agafo aquesta equació d'aquí, en el lloc de la x posaré un menys 1. I per tant, quan soluciono això, em dona y igual a 0. És a dir, el punt B és el menys 1, 0. Ara, el punt C, fixeu-vos que és el punt de tall entre aquesta recta, que és y igual a menys 2x més 2, i aquesta recta, que és y igual a 2x menys 2. Per tant, el punt C, sí? És a dir, torna a ser la solució d'aquest sistema. D'acord? Com que tinc aïllada la y, he de fer igualació. Per tant, igualo menys 2x més 2 amb 2x més 2. D'acord? Ara passem les x a aquesta banda, els dosos a l'altra, i em queda 4 igual a 4x. Per tant, la x resulta que és 1. I després tinc que, si agafo aquesta equació d'aquí, en el lloc de la x poso un 1 i per tant em queda y igual a 2 per 1 menys 2, que dona 0. Per tant, el punt de tall, el C, és el x igual a 1, l'y igual a 0, que és aquest d'aquí. El D, que és l'últim que em falta. El D, que és l'últim que em falta, és aquest d'aquí, que és el punt de tall entre y igual a 2x menys 2, que és aquest d'aquí, i y igual a menys 2x menys 2. D'acord? Per tant, és la solució d'aquest sistema. Igual que abans, és a dir, com que tinc aquesta equació i aquesta en la que tinc aïllada la y, doncs igualo les dues expressions, és a dir, faig igualació, i em queda 2x menys 2 igual a menys 2x menys 2. Si passo totes les x a una banda, queda 2x més 2x igual a menys 2 més 2. Per tant, queda 4x igual a 0, és a dir, la x0. I ara si agafo la primera de les equacions, que és y igual a 2x menys 2, i poso en el lloc de la x un 0, 2 per 0, 0 menys 2, 0 menys 2 és menys 2, per tant el punt D és el 0 menys 2. D'acord? I ara fixeu-vos que tenim un apartat B. Ens diu, considereu la família de rectes y, és a dir, el feix de rectes paral·leles, y igual a x més k. Calculeu en quin punt de la regió s'obté el valor més gran de k i determineu aquest valor. Aquí hem de recordar una de les coses que jo he explicat als vídeos de programació lineal, que un feix de rectes paral·leles no és res més que una funció objectiu. D'acord? Per tant, fixeu-vos, si jo aïllo la k per tenir les x totes i les y totes una banda, em queda que k és igual a menys x més y. Aquesta és la funció objectiu. I per tant, com en tots els problemes de programació lineal, la funció objectiu s'obtindrà en un dels vèrtexs de la regió solució. És a dir, el màxim de la funció objectiu s'obtindrà en un dels vèrtexs de la regió solució. D'acord? Per tant, l'única cosa que he de fer és substituir la x i la y a cada un dels vèrtexs. En el 0, 2, tindré que això serà 0 més 2, 2. En el menys 1, 0 serà menys 1, que és més 1, més 0, i serà 1. Després, en el 0 serà menys 1 més 0, menys 1. I en el 0 menys 2 serà 0 menys 2, menys 2. És a dir, això de que el vèrtex s'obté, el màxim o el mínim s'obté en un dels vèrtexs de la regió solució està explicat en un dels vídeos d'una de les meves llistes de reproducció que es diu Matemàtiques aplicades a la ciència social segon de batxillerat. És a dir, si algú en necessita l'explicació, doncs està per allà. És a dir, el màxim s'agafa, fixeu-vos, quan la funció objectiu és 2, però recordeu que la funció objectiu és la k, és a dir, quan la k és igual a 2. D'acord? Aviam.
anem a veure el següent. Ja sabeu que n'hi ha un a cada examen, com que són 3 exàmens per any, tenim 3 exercicis en total el 2015. Diu, una refineria de petroli produeix gasolina i gasoil. En el procés de refinació que s'hi porta a terme s'obté més gasolina que gasoil. A més, per a cobrir la demanda cal produir com a mínim 3 milions de litres de gasoil al dia, mentre que la demanda de gasolina és de 6,4 milions de litres al dia com a màxim. La gasolina té un preu de 1,9 euros litre i el gasoil val 1,5 euros litre. Tenint en compte que es ven la totalitat de la producció, determineu quants litres de gasolina i de gasoil cal produir al dia per obtenir el màxim d'ingressos. Bé, doncs li diem a X els milions de litres de gasolina que es produeixen, Y els milions de litres de gasoil. Fixeu-vos, ens estan dient que s'obté més gasolina que gasoil en el procés de refinació. Per tant, si X és la quantitat de gasolina i Y la de gasoil, m'estan dient que X és més gran o igual que Y. D'acord? Bé, ara diu, a més, per a cobrir la demanda, cal produir com a mínim 3 milions de litres de gasoil al dia. És a dir, la Y, que són els litres de gasoil, ha de ser com a mínim de 3. Per tant, Y ha de ser més gran o igual de 3, 3 milions, atenció. D'acord? Són 3 milions. Mentre que la demanda de gasolina és de 6,4 milions de litres al dia com a màxim. És a dir, no es poden produir més de 6,4 milions de litres de gasolina. Si els litres de gasolina són X, vol dir que la X ha de ser més petit o igual que 6,4. I després també tenim que el nombre de litres, els milions de litres de gasolina no pot ser negatiu, per tant, X més gran o igual que 0, i el nombre els milions de litres de gasoil tampoc, evidentment. La funció objectiu, per cert, que diu que la gasolina té un preu de 1,9 euros litre i el gasoil 1,5 euros litre. Diu que es ven la totalitat de la producció. Per tant, quin serà el benefici? Doncs fixeu-vos, si produïm X milions de litres de gasolina a 1,9 cada litre, el benefici per la gasolina serà 1,9X. Si produïm Y milions de litres de gasoil i cada un es ven a 1,5, els beneficis per tot el gasoil serà 1,5Y i la suma de les dues quantitats serà el benefici total. Bé, doncs ara ja podem buscar la resolució resolent això d'aquí. De la primera equació, X més gran o igual que Y, que la tenim aquí, no? Quan busco la recta, és a dir, X igual a Y, poso 2 punts, el 0, 1 per la X, i per tant, si X ha de ser igual a Y, les Y seran 0, 1 també. Per tant, fixeu-vos que tenim aquesta equació d'aquí. El 0, 0, aquesta recta, i l'1, per tant, és aquesta recta. D'acord? Aquesta recta és aquesta d'aquí. Y igual a X. Ara fixeu-vos, aquí no puc agafar com a punt de referència el 0, 0 perquè està dintre de la recta. Per tant, agafo el 0, 1, que claríssimament està a aquesta banda de la recta. És a dir, aquesta recta em parteix amb dos semiplans iguals i està aquí, sí? Per tant, anem a mirar si el 0, 1 compleix aquesta equació. Doncs fixeu-vos, si la X és 0 i la Y és 1, és evident que 0 no és més gran o igual que 1. Per tant, si el 0, 1 que està en aquesta regió d'aquí no compleix aquesta inequació, és que cap altre punt la complirà d'aquesta regió. Per tant, la solució ha d'estar en aquesta banda. D'acord? És a dir, ho teniu aquí ratllat en vermell. I és això que està ratllat en vermell. És tota aquesta zona d'aquí. D'acord? Després, fixeu-vos, ara tenim una altra inequació que diu que el nombre de litres de gasoil ha de ser més gran o igual que 3 milions. Per tant, aquí tinc Y igual a 3. Ara estic fent aquesta inequació d'aquí. Y més gran o igual que 3, és a dir, busco la recta Y igual a 3, que és aquesta. Si la Y ha de ser més gran, és que ha d'estar per sobre. Aquí no cal que faci cap càlcul.
els valors d'y que estan per sobre de 3, evidentment són tot aquest semiplà d'aquí. D'acord? I després en tinc un altre que diu que la x ha de ser més petita o igual de 6,4, és a dir, el 6,4 és aquesta recta d'aquí. Per tant, els valors que estiguin aquí seran més grans de 6,4 i els que estiguin aquí més petits. M'interessen els més petits. D'acord? Per tant, sí? Anem assenyalant. I a més, fixeu-vos, la x ha de ser positiva, és a dir, els valors han d'estar cap allà. Han d'anar així també. D'acord? I la y també ha de ser positiva. Aquí tinc l'eix x, aquí sota la y és negativa, aquí és positiva, per tant, també han d'anar cap aquí. És a dir, ja el dels eixos ja no ho dibuixo. La regió solució, per tant, quina serà? Doncs fixeu-vos, el lloc on estan coincidint totes les rectes és aquest d'aquí. D'acord? És aquest d'aquí, és aquest triangle. Per tant, ara anem a calcular els vèrtexs, perquè sabem que el màxim de la funció objectiu es donarà en un dels vèrtexs. Per tant, fixeu-vos, torno a dibuixar aquí la regió, perquè és que si no, no es veu clar, és aquesta regió d'aquí. Doncs A és el punt de tall entre la recta aquesta d'aquí, que és y igual a 3, i la recta aquesta d'aquí, que és x igual a 6,4. Ja ens estan donant el punt, és a dir, A ha de ser 6,4 a 3. B és el punt de tall entre la recta y igual a x i x igual a 6,4. Per tant, fixeu-vos, ja sé que la x ha de ser 6,4, però si a més la y ha de ser igual, és que y també ha de ser 6,4. Per tant, el punt B és 6,4, 6,4. Ara, C és el punt de tall entre y igual a x i y igual a 3. És aquest punt de tall aquí. Per tant, la y ha de ser 3, però a més la y ha de ser igual a la x, per tant la x també ha de ser 3. El punt C és el 3, 3. I ara, recordem que la funció objectiu és aquesta d'aquí. Per tant, anem substituint pels vèrtexs. Primer per 6,43. 6,43 em quedarà 1,9 per 6,4 més 1,5 per 3 i quan faig el càlcul 16,66. Ara, aquí el B 6,4, 6,4, per tant quedarà 1,9 per 6,4 més 1,5 per 6,4, 21,76. I per últim el C, que és el 3, 3. Per tant quedarà 1,9 per 3 més 1,5 per 3, 10,2. És a dir, el màxim benefici s'obté amb la venda de 6,4 milions de litres de cada carburant, que és el que tenim aquí, quan la x és 6,4 i la y és 6,4. I el benefici és de 21,76, aquí no es veu la coma, però hi ha una coma. D'acord? 21,76 milions d'euros, que és aquest aquí. Bé, doncs aviam, tenim l'últim ja. Diu, considereu el triangle de vèrtex menys 2, 0, és a dir, aquí tinc A, menys 2, 0, 0, 3, aquí tinc B, i 2 menys 1, aquí tenim C. Determineu les condicions que ha de complir un punt per no ser fora del triangle. És a dir, ens estan demanant que determinem quines inequacions donaran lloc a aquesta resolució. Per què? Perquè els punts que no estan fora del triangle, òbviament, són els que estan a dintre. I, per tant, són la solució de la inequació formada per aquesta recta i per aquesta recta. És a dir, jo el primer que he de fer és intentar trobar aquestes inequacions, però per trobar les inequacions he de trobar les equacions. Per tant, busco primer la recta que passa per al B, que és el 0, 3, i C. És a dir, aquesta recta d'aquí. D'acord? I ho faig buscant un vector director primer. Resto 0, 3 i 2 menys 1. I ara 0 menys 2, menys 2. 3 menys 1, 3 més 1, 4. Per tant, el pendent serà 4 dividit menys 2, menys 2. Ja sé que la recta que estic buscant serà de l'estil y igual a menys 2x més n. Ara hem de trobar la n.
Per tant, jo sé que tindrà aquesta forma, però que a més passarà per al punt B, o si voleu, doncs per al punt C, no importa. Per tant, vol dir que el punt B ha de complir aquesta inequació d'aquí, és a dir, que quan la x és un 0, la y ha de ser un 3, per tant substituïm. Quan la x és un 0, la y és un 3, i per tant fixeu-vos que amb això jo obtinc que n és 3. És a dir, la recta entre A i B és y igual a menys 2x més 3. Però fixeu-vos, amb això el que tenim aquí, perdó, recta que passa per BC. Aquesta és la que passa per BC. D'acord? És a dir, aquí ha de posar C i B. Aquesta és la recta que passa per aquí. D'acord? C i B. Però fixeu-vos, ara la idea és que jo no necessito la recta. Jo necessito la inequació. És a dir, necessito saber, sí? Donada aquesta recta d'aquí, que ja l'he trobat, no? A quina desigualtat correspon els punts que estan a la banda esquerra. Perquè són els que estem agafant. Què passa és que en el cas d'aquesta recta serien tots aquests punts, és a dir, n'hi hauria més a part del triangle. Serien tots els que estarien en aquesta banda. Per tant, el que jo faig és agafar un punt que claríssimament estigui a aquesta banda, el 0, 0. És a dir, que formi part de la inequació. I vaig a mirar quina desigualtat compleix aquest punt. Fixeu-vos, si aquesta és la recta, bé, primer el que faig és escriure-ho, diguem-ne, preparar-m'ho per anar-ho posant en forma d'inequació. És a dir, passo el 2x a aquesta banda, ara ho tinc en la forma general, diguem-ne, de l'equació de la recta, d'acord? I miro a veure què li passa al 0, 0. Fixeu-vos, 2 per 0 més 0 dona 0, que és més petit o igual que 3. Per tant, quina desigualtat compleix el 0, 0 que respecte a aquesta recta està a aquesta banda? Doncs que aquest càlcul d'aquí és més petit o igual que 3. Per tant, tots els punts que estiguin a aquesta banda compliran aquesta desigualtat d'aquí. És a dir, la desigualtat és 2x més y més petit o igual que 3. Ara vaig a buscar la recta que hi ha entre A i C. Entre A i C. Fent exactament el mateix procés. A és aquest punt, C és aquest. Per tant, busco el vector director, fent la A menys la C. Menys 2 menys 2, menys 4. 0 menys menys 1, 0 més 1 més 1. Per tant, el pendent és M, que és 1 dividint menys 4. Aquest és el pendent. És a dir, la recta Y serà de la forma Y igual a menys un quart de x més n. Ara, com abans, ens toca conèixer la n. Per tant, fixeu-vos, jo he agafat ara aquest punt d'aquí. Aquest punt és de la recta, per tant, ha de complir aquesta equació. És a dir, quan la y sigui un 0, la x ha de ser menys 2. Per tant, 0 igual a menys un quart per menys 2 més n. Menys un quart per menys 2 és un mig, són 2 quarts que és un mig. Per tant, 0 igual a un mig més n, la n que estic buscant és menys un mig. És a dir, la recta serà y igual a menys un quart de x menys un mig. Però, com abans, jo ara he de buscar l'equació. Per tant, el que faig és multiplicar a banda i banda per 4, perquè és el mínim comú múltiple entre 4 i 2. Per tant, 4 per y, 4y. Menys un quart per 4 de x, doncs evidentment és menys 4 quarts de x, que és menys x. I ara, 4 per menys un mig és menys 4 mitjos, que és menys 2. Si ara jo passo la x a aquesta banda d'aquí, em queda x més 4y igual a menys 2. Bé, ja sé que la recta que passa entre A i C, sí? Té aquesta forma, x més 4y igual a menys 2. Però el que m'interessa no és la forma que té aquesta recta, sinó la desigualtat que compleixen els punts que estan aquí. Perquè és aquí dintre que està la regió solució. Per tant, agafo un punt que claríssimament estigui dintre de la regió solució. I miro aviam què passa, el 0, 0, una altra vegada. 0 més 4 per 0 és més gran o igual que menys 2. Per tant,
Si el punt 0, 0 compleix respecte d'aquesta recta la desigualtat del ser més gran o igual, és que tots els punts que estiguin en aquest semiplà compliran la desigualtat de més gran o igual. Per tant, la inequació serà x més 4y més gran o igual que menys 2. I ens en queda una, que és ara la recta que passa entre A i B. Repeteixo el procediment. B és això, A és això, busco el vector director. 0 menys menys 2, 2. 3 menys 0, 3. Per tant, el pendent serà m igual a 3 partit 2. És a dir, la recta serà 3 mitjos de x més n. I ara, mireu, aquest punt sé que és de la recta. Per tant, quan la y sigui un 3, la x ha de ser un 0. És a dir, ho posem. Aquí tindrà un 0, aquí tindrà un 3. 3 igual a 3 mitjos per 0 més n. Per tant, 3 igual a n. És a dir, la recta que jo estic buscant és aquesta d'aquí. Però també he d'anar camí de buscar la inequació. Per tant, ara multiplico tot per 2 per treure aquest denominador. 2y, 2y. 3 per 2, 6, partit 2 torna a ser 3, és a dir, 3x. I aquí, 2 per 3 és x. Ara passo el 3x a l'altra banda restant. Ja sé que la recta que passa entre A i B, d'acord? Té aquesta forma. Però a mi el que m'interessa és la desigualtat. Per tant, entre A i B és això, agafo un punt que estigui claríssimament dintre de la resolució, una altra vegada 0, 0, i fixeu-vos, anem a mirar a veure què li passa, no? Quan tinc un 0 i un 0, fixeu-vos, menys 3 per 0 més 2 per 0 és més petit o igual que 6. Per tant, la desigualtat és aquesta. I el sistema serà el d'aquesta desigualtat més aquesta més aquesta. Val? Aquesta és la desigualtat. I ara ens queda un apartat B, que ens diu que justifiquem analíticament si aquests punts són interiors, exteriors o es troben sobre els costats del triangle. El sistema és aquest. Fixeu-vos, un que estigui dintre del triangle, un punt que estigui dintre del triangle ha de complir les tres desigualtats. Aquesta, aquesta i aquesta. És el cub. Mireu. Menys 1, 1. Menys 3 per menys 1, 3. 2 per 1, 2. 3 més 2 són 5, que efectivament és més petit o igual que 5. El menys 1, 1 en aquesta inequació. Menys 1 més 4 per 1 dona 3, que efectivament és més gran o igual que menys 2. I ara, l'última de les inequacions. 2 per menys 1 menys 2. Més 1 menys 1, que és més petit o igual que 3. Per tant, el punt Q segur que està dintre del triangle perquè forma part de la regió solució d'aquesta inequació, d'aquesta i d'aquesta. I aquesta regió solució és el triangle. Mireu, què és el que ens passarà quan un o aquest punt o aquest formi part d'un costat? Doncs que en alguna de les inequacions es complirà la igualtat. És a dir, si per exemple el punt P, de fet és que és aquest d'aquí, el tinc marcat i tot, està en aquest costat, no? Fixeu-vos que en concret pel que fa a aquesta inequació d'aquí, no es compleix la desigualtat sinó la igualtat. És a dir, aquí hi haurà un igual. És a dir, mireu, el punt 1, 1. Menys 3 per 1 més 2 per 1 és menys 1, que és més petit o igual que 6. Ara, aquesta 1 més 4 per 1 dona 5, que és més gran o igual que menys 2. Però en aquesta fixeu-vos què passa. 2 per 1, 2, més 1, 3. 3 no és més petit que 3. 3 és igual a 3. Per tant, el punt P es troba a un costat del triangle. I què passarà quan aquest punt veurem que no forma part del triangle? Què és el que ha de passar? Doncs mireu, que quan jo substitueixo el menys 1, 2 en la primera de les equacions, menys 3 per menys 1 és més 3, 2 per 2, 4, 3 més 4, 7, 7 no és més petit o igual que 6.
Per tant, no està dintre del triangle i tampoc estarà dintre d'un dels costats. D'acord? Simplement no està passant, està fora. També he comprovat aquestes, entesos? Però en aquest cas sí que es compleix. Això és més gran o igual que menys 2 i això és més petit o igual que 3. Quan una de les inequacions no es compleixi, és que aquell punt estarà fora de la regió solució.